Per fer una via ferrada cal tenir formació. Si no en teniu, busqueu algú amb experiència que us pugui acompanyar. Planifiqueu bé la sortida. Estudieu-vos l'aproximació i especialment la tornada. Assegureu-vos que el nivell de dificultat de la via és l'adequat per tot el grup. Consulteu la predicció del temps i els avisos de situació meteorològica de perill. La pluja i especialment els llamps augmenten el risc en una via ferrada. Les caigudes en vies ferrades poden ser molt perilloses. És imprescindible portar el material homologat per l'activitat. Cal portar casc, arnès i baga homologada per vies ferrades. També cal dur guants i calçat adequat, i pot ser útil una corda en cas de necessitat. Només pot haver-hi una persona en cada tram de cable entre dos ancoratges. I sobretot, assegureu-vos que les bagues dissipadores estan fermades a la línia de vida en tot moment. En cas d'emergència, truqueu al 112 o feu servir l'aplicació My 112.